contactar, sempre s'ha de trucar. Maçanet de la Selva ha inaugurat el nou local del taller d'història, un lloc que els hi permetrà viure la història del municipi maçanetenc en primera persona. En l'acte d'inauguració varen assistir els membres del taller d'història, l'alcaldessa del municipi i diversos membres del consistori. A més, els veïns i veïnes de la població no van voler perdre's l'inici de la nova etapa del taller d'història. Hem estat 42 anys en un local petit i tancat, però ha donat els seus prou fruits. El que passa que bé, totes les coses evolucionen i ara ha entrat gent nova que vol enfocar-ho d'una altra manera. Hem fet 5 restauracions de monuments, hem fet 14 llibres, hem fet un arxiu fotogràfic històric de 5.000 fotografies i moltes altres coses més. O sigui que bé, hem organitzat exposicions, sortides culturals, de tot. Durant tots aquests anys s'ha pogut fer de tot. Saben que el que ha fet el taller d'història és molt important, perquè no existeix en cap més altre poble una associació així, i la gent doncs sempre ha col·laborat amb el que ha pogut. O sigui, ha sigut una associació que ha sigut sempre ben vista, no ha estat criminalitzada, que si això, que això, que sol passar en els pobles, si ets d'una cosa doncs te diuen que ets bo, si no ets dolent. El teu història sempre ha estat en una situació neutra dintre el poble, i això ens ha permès fer coses amb tothom. Bé, això ha sigut treballat conjuntament amb el propi taller i amb els propis membres de la Junta, i llavors doncs, també amb la bona predisposició que en aquest sentit han tingut els propietaris perquè sigui doncs, aquest espai. I és que en el moment doncs, que ens plantegem o que ens plantegen volem o necessitem un local, i l'Ajuntament els hi traslladem, perfecte, ens sembla molt bona idea, però que no sigui un local a l'exterior del municipi, sinó que el puguem reutilitzar i que pugui també servir en moltes ocasions doncs, pel propi Ajuntament o per les pròpies activitats que es realitzen al municipi. Doncs vam estar mirant i observant diferents locals buits, i entre ells doncs, es va valorar aquest, i finalment doncs, gràcies a la bona predisposició del propietari s'ha pogut arribar a un acord. Hi ha gent de Maçanet, dels mateixos ciutadans de Maçanet, ostres, a qui no hi he estat mai. Llavors vol dir que hi ha molta gent que sap, per exemple, que existeix el Pou del Glaç, però que no l'ha anat a visitar, que sap que existeix Puigmarí, però que per qualsevol motiu no hi ha pujat, no? I llavors, bueno, crec que aquest local ens ha de servir també per promocionar dins de la mateixa gent tot el que serien els béns patrimonials que tenim. Després de la posada en marxa del nou local del taller d'història, tant l'entitat com l'Ajuntament treballen per plantejar nous projectes, activitats o inclús plantejar-se posar en funcionament altres serveis dins el nou local que puguin servir per promocionar el gran patrimoni cultural de Maçanet de la Selva.